I a Eivissa, la Guàrdia Civil cerca el cadàver de Núria Escalante, la dona a la cantina desapareguda el 31 d'octubre. Avui, durant tot el dia, i amb ajuda d'una màquina excavadora, han estat cercant els voltants de la casa Ocupa i el torrent de Busquestell, just a l'entrada de Sant Antoni. La sospita dels agents és que Núria Escalante va patir una mort violenta i tenen indicis sobre on pot estar el seu cos. La jutgessa de Guàrdia va decretar a finals de novembre presó sense fiança per a 5 homes en relació amb la seva desaparició. La recerca continuarà demà a primera hora.